Què són les igualtats notables? Les igualtats notables són una manera abreujada de fer certes operacions. En concret, fer el quadrat d'una suma de monomis, el quadrat d'una resta de monomis o bé una suma per una resta. Què significaria fer el quadrat d'esta suma? Si jo tinguera que fer el quadrat d'esta suma de manera normal, recordeu que com és un quadrat serà aquesta expressió per ella mateixa, seria a més b per a més b. I això significa que tindria que multiplicar tot per tot. Ja sabem multiplicar polinomis. A per a al quadrat, a per b a b, recordeu el signe, positiu per positiu, positiu, i ara b per a, ba, i b per b, b quadrat. Vale. Però AB i BA per la propietat commutativa és la mateixa pesa. Per tant, AB i AB seria una suma de AB i AB seria 2AB. I ja tindria l'expressió simplificada. Què passa? Que si jo sé que aquesta expressió directament dona això, tinc una forma abreujada d'estalviar-me tots aquests passos per a fer el quadrat de qualsevol suma. Anem a aplicar-lo. Imagina't que has de fer x més 1 al quadrat. En lloc de fer x més 1 per x més 1 i multiplicar tot per tot i després simplificar, jo podria directament, si me sé la fórmula, aplicar-lo. La x és el que fa el paper de a. Així que on es troba la a, ficaré la x. X al quadrat. Més. Ara va un 2ab, que sabeu que és multiplicar. 2 per a per b. Qui és a? Acabem de dir que la a és la x. X. I qui és b? Doncs la b és el segon terme que està allà a la dreta, el 1, que tot se multiplica. I ara se fica b al quadrat. b és 1. 1 al quadrat. Per tant, esta potència és x al quadrat més 2 per 1, 2, 2x, i 1 al quadrat, 1. En només 2 passos hem acabat de fer aquesta operació. I quan tinguem més habilitats en quart, podrem fins i tot fer-ho directament. Anem a veure un altre exemple. Anem a fer, per exemple, 2x més 3 al quadrat. Això és més complicat. Vale. Qui fa el paper de a? El paper de a és 2x. I el paper de b és 3. Pues en el puesto de la fórmula col·locarem en la a 2x i en la b 3. Anem a veure. 2x al quadrat. Ui, el quadrat afecta la a, luego el quadrat afecta tota la pesa. Este parèntesis és obligatori, d'acord? Perquè la pesa està formada per dos peses. 2 per x. Continuem. Més 2, el 2 sempre va davant, per la pesa a, per la pesa b. Més b, 3 al quadrat. I ara només tenim que operar. Atentos. 2x al quadrat és 2x per 2x, o el que és el mateix. Sabeu que, com és un producte, serà 2 al quadrat per x al quadrat. Ara sí que se pot utilitzar aquesta propietat de les potències, que sí funciona quan són productes, no quan són sumes. Per això no donava a quadrat més b quadrat, perquè les propietats aquestes de que el quadrat se posa en cada pesa és en productes de potències, d'acord? Per tant, queda 2 al quadrat, 2 per 2, 4. X al quadrat, x al quadrat. Segona pesa, els números es multipliquen per un costat i les lletres per altra. 2 per 2, 4 per 3, 12. I 3 al quadrat, 3 per 3, 9. Ja tenim l'expressió.
Anem a veure estos tres exemples. Primer exemple, 5 més 6 al quadrat. Té el mateix aspecte, és un binomi, és una suma de dos monomis que està elevada al quadrat. Este fa el paper de A i este fa el paper de B. Anem a veure. Primer terme al quadrat, més el doble del primer pel segon, més el segon terme al quadrat. I ara simplificar. 25 més 10x més x al quadrat. Ja està fet. Segon exemple. Este fa el paper de A i este fa el paper de B. Primera peça al quadrat, més el doble del primer pel segon, més segona peça al quadrat, entre parèntesis. Simplifiquem. 2 per 2, 4, 2 per 2, 4 per 3, 12, i el quadrat de cada peça, 9x2. Següent exemple. Este fa el paper de A i este fa el paper de B. Atentos. Primera peça al quadrat, més el doble de la primera per la segona, més la segona peça al quadrat. Anem a simplificar. Multiplicació d'exponents, però suma d'exponents. X elevat a 4 més 2x5 més x elevat a 6. Heu sentit la musiqueta quan jo estava fent la fórmula? Efectivament. Seria el quadrat d'una suma és el quadrat del primer més el doble del primer pel segon més el quadrat del segon. Si t'has après aquesta musiqueta i te la dius en veu alta cada vegada que fas el producte, t'eixirà de carreria. D'acord? Recorda't, el quadrat d'una suma és el quadrat del primer més 2 per primer pel segon més el quadrat del segon. Tindràs que repetir-lo. Què passa amb el quadrat d'una resta? Seria pràcticament igual, no? Bueno, anem a veure si n'hi ha alguna diferència entre una fórmula i l'altra. Si jo tinguera que fer-lo sense fórmula ni res, tindria que fer A més B per A més B. I després multiplicar tot per tot. A per A quadrat, A per menys B menys AB, menys B per A menys BA, que sabeu que és la mateixa peça, i menys B per menys B, negatiu per negatiu, positiu. Per tant, la fórmula quedaria A quadrat menys 2AB més B quadrat. D'acord? Molt bé. Doncs esta és la meva igualtat notable, que és el quadrat de la resta. Quadrat del primer més el doble del primer pel segon més quadrat del segon. Com aplicarem això? Doncs ho aplicarem molt fàcilment. Ara ja no tinc que fer el desenvolupament, sinó directament la fórmula. Anem a veure exemples. El primer seria el quadrat del primer menys el doble del primer pel segon. Però qui és B? B és esta B. I B, per tant, és 1. Esto no es que l'1 siga negatiu, sinó que esto és una resta. I este signe d'alguna manera ha aparegut així. Per tant, quan jo tinga que fer la B, només m'he de preocupar de ficar el número que n'hi ha darrere. I ja està, sense signe ni res. Este és el gran avantatge, sobretot, del quadrat d'una resta, que no m'he de preocupar dels signes negatius.
Ara què va? Més. I què he de ficar ahí? B al quadrat. I qui és B? B és la peça que va restant-se. B és la peça que està restant. Per tant, B és 1, sense signe ni res. Per tant, és 1 al quadrat. Mira quina meravella. Ja no m'he de preocupar de negatius. L'únic negatiu he de ficar-lo ahí i això sempre serà positiu. Simplement de substituir la peça A i la peça B i veure el resultat. X al quadrat és 2x més 1. Anem a veure un altre exemple. 2x menys 3 al quadrat. Qui fa el paper de A? 2x. Qui fa el paper de B? El 3. Vale? Pues segons me diu la fórmula és A al quadrat menys 2, el doble, del primer pel segon. El segon és B i és 3. 3 a soles. Més B, que és 3 a soles, al quadrat. Ja està. I no tinc que complicar-me la vida en cap negatiu, perquè el negatiu ja ha aparegut ahí i esto sempre serà positiu, segons la fórmula. Així que directament 2 al quadrat 4, x al quadrat, menys 2 per 2 per 3, 12x, més 3 per 3, 9. Fàcil i ràpid. Anem a veure l'últim exemple. 5 menys x al cub elevat a 2. Qui fa el paper de A? El 5. Qui fa el paper de B? X al cub. Bueno, doncs segons la fórmula és el primer al quadrat menys el doble del primer pel segon més el segon al quadrat. Vale, doncs ara només a simplificar. 25 menys 2 per 5, 10 per x al cub, més, i atentos, que és potència una potència, multiplicar exponents. X elevat a 6. El quadrat d'una resta és el quadrat del primer menys 2 pel primer pel segon més el quadrat del segon. Suma per diferència. Què és això? Això és quan tenim una suma de dos peces que se va multiplicar per la resta de les dues mateixes peces. Si ho fera a mà, hauria de fer tot per tot. A per A quadrat, A per menys B menys AB, més B per A més BA, més B per menys B, més per menys B per B, B quadrat. Una cosa és el producte de signes i una altra cosa el producte de les lletres. Per tant, dona negatiu. El quadrat afecta només a la B, no a aquest negatiu. Esto és una resta. Val? Bueno, i ara què passa? Que AB i BA és la mateixa peça. Sí, perquè és la commutativa AB i AB. Però una està restant i l'altra sumant. Per tant, què passa? Que la suma, esta resta dona 0 i per tant se'n van. I el resultat d'esta expressió és directament A quadrat més B quadrat. Ah, doncs que fàcil. Cada vegada que jo tinga A més B per A més B serà la resta dels quadrats. Acabem d'obtindre que la suma per la diferència és la resta dels quadrats. La suma de dos peces per la resta de les mateixes peces, si he de fer este producte, és el quadrat del primer menys el quadrat del segon. Superfàcil! Com aplicarem això? Anem a veure un exemple. Si jo he de multiplicar x més 1 per x menys 1, què seria? En lloc d'estar fent tots per tots, jo ja sé directament que donarà el quadrat d'este menys el quadrat d'este. Perquè A és el que fa el paper de x i B serà 1, així que donarà x quadrat menys 1 quadrat, és a dir, x quadrat menys 1. Fàcil. Un altre. 2x més 3 per 2x menys 3. Són les mateixes peces, però una suma i una altra resta? Sí,
Per tant, és la suma per la diferència, ja que és igual a la resta dels quadrats. La resta dels quadrats, el primer al quadrat més el segon al quadrat. Sempre serà una resta de dos peces. El primer és 2 per 2, 4x2, i el segon serà 3 al quadrat, 9. El quadrat sempre de la peça, el negatiu sempre enmig. No s'ha de fer el menys per menys més perquè això és mentira. Esto és una resta de dos peces i el quadrat afecta només a lo que tenim ahí dins, d'acord? Per tant, sempre t'ha de donar el quadrat, la resta de dos peces. Bé, anem a veure un altre exemple. Imagina que ara tens 5 menys x al quadrat per 5 més x al quadrat. Atentos, què passa si? Que no és una suma per una resta, que és una resta per una suma. Bueno, però té igual, per la commutativa sabeu que té igual. Resta per suma, que canviarà aquestes dos peces i seria igual que en la fórmula. I funcionarà igual? Sí, exactament igual, és la resta dels quadrats. Així que agarra la primera peça, que és esta, la que va en ordre serà la primera, la que fa el paper de A, i esta farà el paper de B. 5 al quadrat menys x al quadrat. Com s'opera? 5 per 5, 25, negatiu, esto és una resta, i ara fas el quadrat per altra banda. Multiplicació d'exponents, x a la quarta.